Bé, un cop vist el vídeo, el que farem serà cridar a tota aquella gent que sap perfectament que avui li toca parlar, que vingui cap aquí dalt, que es podrà asseure aquí d'una forma estrambòtica sobre la taula tranquil·lament. Per tant, sou 5 persones, les 5 que en sou conscients, si podeu anar pujant i mentre aneu pujant recordareu un parell de cosetes. Bé, Gonzalo, bé, si m'agrada, que anem avançant. Faran encara 3 persones més que ja podeu anar pujant. El Ramon, el Gus, el David. Mentre ens acabem de situar, segurament el vídeo ja l'hauríeu vist alguns de vosaltres. Estava penjat a la xarxa. Aquest vídeo ens lliga també amb aquesta xarxa, noves tecnologies, xarxes socials, internet, tot plegat. Si algun dels presents avui té mòbil i a més té Twitter, doncs pot felicitar aquest 20è aniversari fent un hashtag que és Actitud Casalera, que també és el hashtag o el lema que estarà a la samarreta o la dessuadora, que l'haureu pogut veure fora, que reitero que la podeu comprar per un mòdic preu, en aquest cas de 3 euros, per tant és força assequible. Més enllà d'això, si ja els tenim tots a punts, doncs començarem. Aquests 5 parlaments el que faran avui serà fer un repàs, aquests 20 anys d'història, serà un repàs breu, serà un repàs curt, seran parlaments de com a màxim 5 minutets, per tant, menys de mitja horeta haurem acabat aquest acte més institucional. El que sí que us demano amb aquests parlaments, ja que són curtets i ja que són persones que avui tenen l'amabilitat de ser aquí per recordar la seva experiència o per parlar d'experiències futures, que els hi fem la màxima atenció possible, que els hi fem el major cas possible, perquè realment s'ho mereixen. El primer en parlar, si no m'equivoco, serà el Gus. El Gus és un dels expresidents de Casals de Joves de la Federació. De fet, fa 10 anys ell era president, va ser-ho entre el 2003 i 2005. Ell va ser també fundador d'un dels Casals de Joves de la Federació, en aquest cas del Casal de Joves del CRIT, de l'Ametlla del Vallès, i ens pot explicar, per tant, unes quantes coses sobre què és un Casal de Joves. Doncs hola, bona nit. Primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-me a l'actual Junta. No sé ara com us dieu, perquè clar, avui estava escoltant noms que jo no havia sentit mai en ma vida, però bueno, suposo que és normal, no? I és la gràcia dels casals de joves, no? Doncs em fa moltíssima il·lusió, la veritat, perquè clar, jo tinc una perspectiva, no? I començava a pensar de quan fa 20 anys, hòstia, que tenia 19 i ja portaven temps, no? Això surt de la idea d'Esplac, no? No ens hem d'oblidar que Esplac amb els seus grups més adolescents en un moment determinat uns quants vam dir que es tenia que fer Esplac jove i evidentment Esplac jove tenia una vida molt curta perquè no tenia gaire sentit, no? O creiem que no tenia gaire sentit, tothom ho veia i ens vam decidir a muntar l'associació de grups i casals de joves, perquè creiem que els grups també són importants a la societat i bé, fa 20 anys que vam muntar aquesta associació bé, amb moltíssima il·lusió, tampoc sense saber que arribaríem a 20 anys, la veritat, però bé, la veritat, molt bé. Bueno, perdoneu si em repeteixo perquè dic molt la veritat. Molt bé, doncs això, una de les coses que teníem clares quan vam iniciar és que cada dia havia de ser diferent. I per això us feia una mica la referència del principi de que sentia paraules totalment noves per mi i aquesta és la gràcia dels casals de joves. Avui no pot ser igual que demà, perquè el demà ha de ser transformador el dia d'avui. Això que pot semblar una utopia, en realitat, en certa manera, si nosaltres treballem dia a dia amb un objectiu clar, que és la transformació de la societat, però la transformació de la societat des de nosaltres mateixos. Sent partícips nosaltres del que fem, del que pensem i del que creem, intentar explicar a la gent el que fem i el per què m'ho fem, perquè en realitat la societat tal com està segurament no és la millor que tots els que estem aquí desitjaríem, però bé, amb aquell granet de sorra que nosaltres fem als nostres barris o en el meu cas als nostres pobles, doncs vam modificar una miqueta, aquesta utopia de canviar el món, doncs dia a dia canviàvem la nostra zona i ens sentíem feliços, igual que crec que vosaltres us sentiu contents, I quan passin 20 anys més, vosaltres que ara tindreu la meva edat, 39 ja, que es diu ràpid, doncs direu, uau, jo fa 20 anys ja estava aquí. Molt bé, doncs això,
enllaçant una mica, va néixer a partir de l'Esplat Jove, de seguida es va dir Casal de Joves, el moviment laic i progressista ens va recolzar sempre amb aquesta decisió, la veritat que sense ells no haguéssim pogut tirar-ho endavant, això està clar, amb el local i amb tantes i tantes ajudes que en van fer. També era molt important explicar a la gent que nosaltres no érem, a mi em costava molt explicar-ho perquè la gent no s'ho creia, explicar que no érem un grup antisistema ni coses d'aquestes, ni que posaven bombes ni coses d'aquestes. A mi a vegades m'ho havien arribat a dir i dic no us equivoqueu. Formem part de la societat i com a tal tenim el dret i l'obligació, en certa manera, de canviar-la. Si jo participo d'aquesta societat, vull que sigui, en certa manera, una petita part, com a mi m'agradaria de fer-ho perquè sóc un ciutadà com qualsevol altre. Una mica aquesta era la idea, o si més no, la idea que volia pel meu poble, l'Ametlla del Vallès, amb grans personatges que hi viuen allà, Millets i companyia. Molt bé. Bé, i poqueta cosa més. La veritat és que jo una cosa que us puc dir és animar-vos a que seguiu endavant. Crec que 20 anys són molts i jo m'he perdut més de la meitat, de fet, però bueno, mola veure tanta gent i veure que ara som 25 casals de joves, qui ho anava a dir, quan agafàvem el meu Twingo i ens anàvem por ahí als pobles a visitar gent que eren grups, sabíem si fèiem casals i tal, bueno, està bé. Enhorabona a tots, dels que vam iniciar i dels que seguiu endavant, sobretot, perquè la veritat és que el pasado està i no importa. Simplement és aprendre una mica d'un petit fallo que hem tingut en el passat, però ja està. La qüestió és dia a dia i endavant i que demà sigui millor que avui. I res, un petó molt fort a tots i estimeu-vos.